avui tenim a l'Eric Marí. La primera pregunta de aquí. ¿Qué ha sigut de fumar? No ho sé, no he tornat a veure més pel poble, però jo no em relacionava molt massa amb ell. Què no? No. Esteu sempre junts. Bueno, que digo más de persona. Pero si estabas en Pakistán hace dos días, ¿no? No, yo no me he movido de aquí, ¿vale? Ah, no sé, yo voy a ser tío, no sé. ¿Qué opinas sobre el tema de la novena? Pues, bueno, pues... No sé, yo opino que... La meva opinión es no, pero... Si... La opinión del pueblo se hauria de saber. Porque... Y se ha de respectar tanto así como el no. Porque no lo es. Perquè m'agradaria que Catalunya sigui formant part d'Espanya. Sí, està molt bo. Quina música escoltes? Doncs, a veure, Camarón i això, Paco de Lucía, i una mica més actual, també. T'agrada molt Camarón i Paco de Lucía? Sí, jo. És el més gran que ha tingut el flamenc fins ara. Sí. I com s'ha morit de Lucía, com ha estat? Amén. Saps ballar flamenc? No. No? Tocar la guitarra? Sí, la guitarra flamenca, sí. Faries una petita demostració després, o no? Has fet una entrevista? Sí, sí, em canta, sí. Tenim una guitarra, sí. Tenim una guitarra per aquí? Després de deixar alguna cosa. Per què et dius el Diva Marsdei? No ho sé, no ho sé. Va sorgir un dia quan jo vaig començar a tercer. Va sorgir un dia. No ho sé. No me'n recordo qui m'ho va començar a dir, però diuen que és per al nas o per al cap, però no sé. T'agrada el pa amb tomàquet? Sí, és una cosa típica aquí a Catalunya, sí, m'encanta. Sempre que em faig bocata d'un entrepà d'embotit, doncs em fico pa amb tomàquet. Però jo tinc entès que tu a la Nocilla li poses tomàquet. Nocilla, què és això? Nocilla. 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 No, no li fico, no ho he provat mai. Tampoc crec que sigui molt bo. No? Està bé, està bo. Jo li poso un xou a Frankfurt. Està bo. Tu n'hi fico. Pizza. Saps fer soroll d'algun animal o d'un guàrdia civil? Fer coses rares. Un dofí. Un gat. Ets taurina o antitaurina? Bueno, m'agrada... Sí, m'agrada veure-ho, però no m'agrada que els matin al final. Jo crec que no és necessari matar-los. Però ets tan mentirós, eh? Si l'altre dia em va dir que li agrada matar els toros, em va dir l'altre dia. No. L'agrada? M'encanta que no. Jo sí que antitaurina, això sí. Ara l'última pregunta és que t'has semblat aquesta entrevista. Doncs bé, molt divertida. Molt divertida, molt completa i no sé. Doncs bueno, fins aquí s'ha acabat l'entrevista amb Eric Marí. Un aplaudiment final. I ara li donarem la guitarra. Thank you.
dia, estem aquí a pati... Tu, tio, Brian! Bon dia, estem aquí al pati de l'institut i avui tenim com a convidat. Oye, tio, ¿esto qué? Va, vinga. Que això de la mandra. Que no és tan fàcil. Bon dia, estem aquí al pati de l'institut i avui tenim com a convidat a l'Eric Marín. Bon dia. ¿Crees que l'Aiman és un... És a no, no? Sí, respondes i ara quan penses... ¿Crees que l'Aiman és un bon folleti? Bueno, sí. Dic el que hi ha aquí o...? Joder, bueno, no. Es que... Brian, és molt, molt bo, eh? És molt Brian perquè fa gràcia, perquè pregunta tot serio i es queda tan serio. Mi català i m'encanta, sí. Igual a l'ocilla li poses tomata. L'ocilla. Per què? Li poso? Sí. I jo m'ho he fet un entrepà de Frankfurt, l'ocilla... Xovas, ulligas... I per mi, no? Correcte i fer-ho. Imagina't, tio, però és normal. Normal, normal, però que no estiguis allà. Creus que acabaràs en l'exèrcit o en un tablao? Bé, no sé, m'agradaria ser un bon guitarrista, però també vull entrar a l'exèrcit, que és una experiència.